Doctora Teresa Forcades, bona tarda. Hola, bona tarda. Ella és a Berlín, segur que els nostres oients la recorden la mar de bé. És monja benedictina del monestir de Sant Benet, però és també doctora en Salut Pública, especialista en Medicina Interna per la Universitat de Nova York. I s'ha posat en contacte amb nosaltres arran justament d'un tema del que anem a estar parlant molt aquests últims dies, aquests últims mesos, i que segurament n'haurem de parlar molt més, i que aquest sí que ens afecta de veres i a tothom, que és la grip nova. A veure, ens volia explicar, doctora Forcades, primer gràcies per la confiança, algunes dades científiques per acabar d'entendre per què realment vostè no veu clar de les coses que s'estan tirant endavant. Quines dades científiques ens voldria recollir? Primer, potser això ja ho sap molta gent, però potser és important dir que ja que en aquesta grip li diem la grip nova, doncs indicar que el fet que també en diem grip A, que aquest fet que sigui grip A, això no és la novetat, o sigui, ara intentaré explicar breument en què consisteix la novetat. De virus de la grip hi ha la A, la B i la C. Normalment el virus C és molt poc present en les infeccions de cada any, la infecció estacional. I en canvi els virus A, com aquesta grip nova que se li diu grip A, i el virus B, aquests estan presents en la grip de cada any. I per tant la vacuna de cada any és una combinació de virus A i B. Aleshores un podria dir, bé, doncs la novetat deu ser això que també s'ha dit molt en els medis, sí, que és la H1N1. No? Que és el subtipus, diguéssim. Doncs bé, aquests números fan referència a unes proteïnes de la membrana que, de fet, tampoc són noves, perquè en l'any 1918, aquesta famosa grip, no? La pandèmia del 18, que molta gent té familiars o recorden, que hi va haver morts a la família, aquesta ja era grip tipus A, H1N1. Molt bé. O sigui, com aquesta. Per tant, el que és nou aquest any, què és? És simplement la soca bacteriana. És a dir, una subclassificació de virus que fa que entenguem que el 33% de la població major dels 65 anys ja tingui immunitat natural per aquest virus que corre. Aquest virus de la grip nova, hi ha un terç dels majors de 60 anys que ja estan immunitzats. Per què? No perquè visquessin el 1918, que això seria una proporció molt petita, sinó perquè aquest virus va córrer per Europa i pel món fins al 1957. Molt bé, fins ara aquesta grip nova, diríem, ja ha provocat la mort de diverses persones, d'un nombre important de persones a tot el món. Exacte, perquè quan es diu això que és el mateix virus del 1918, encara que sigui una cepa diferent, un pot de seguida espantar-se, perquè sabem que el 1918 hi va haver més de 20 milions de morts a tot el món. Unes 3.500 persones ara han mort a tot el món, no?, d'aquesta nova grip. És molt important dir, si realment el 18 hi va haver tants morts, això no té res a veure, encara que el títol del virus comenci amb les mateixes lletres, no té res a veure amb aquest virus que circula aquest any, perquè, com vostè molt bé ara ha dit, des del 17 d'abril, que va ser quan es van diagnosticar els 2 primers casos a Califòrnia, als Estats Units, fins al 15 de setembre, que és l'últim dia que vaig comprovar aquestes dades, de morts, com vostè ha dit, n'hi havia hagut 3.600 a tot el món, 137 a Europa. Però de seguida s'ha de dir que la grip normal de cada any, hi ha anys bons i anys dolents. Doncs bé, els anys bons de la grip, només a Europa hi ha 40.000 morts a causa de la grip normal. Vol dir que se n'han mort molts menys. Exacte, encara no hem passat la temporada de grip, però de moment anem bé. Això és el que fa que els professionals de renom en el nostre país i altres països estiguin dient això que molta gent haurà sentit, que aquesta grip és més benigna, i això es pot dir amb totes les dades que tenim, és més benigna que la grip de cada any. Llavors, doctora Forcades, vostè diu que aquí hi ha irregularitats. Quines irregularitats hi ha? Doncs bé, jo en comentaré només 2, que potser són les més importants, i primer hauríem de saber una cosa que va passar al mes de febrer, aquí a Europa, però de la qual ni els polítics ni els medis de comunicació els mitjans de comunicació se n'han fet ressò. Aquesta cosa que va passar va ser un laboratori farmacèutic que es diu Baxter i que és dels Estats Units, té una filial molt important a Europa que està a Àustria. Aquesta filial, com fa cada any, va distribuir a finals de gener a 16 laboratoris europeus la vacuna que encara del virus o de la grip estacional de l'any passat, diríem, no? Però això va ser el mes de gener d'aquest any, del 2009, perquè aquestes vacunes s'administressin el mes de febrer en les poblacions de 4 països que són la República Txeca, Eslovènia, Alemanya i a la mateixa Àustria.
Un dels tècnics de laboratori de la casa Biotest, que estava a la República Txeca, va fer una prova de seguretat extra que doncs, estava en les seves atribucions de fer, però que no estava en el protocol i, per tant, ningú esperava que fes. I aquesta prova va ser, això va ocórrer al febrer d'aquest any, del 2009, per tant, abans que comencés aquesta grip nova, aquesta prova va ser inocular la vacuna amb els animalets de laboratori que normalment es fan servir per aquest propòsit i que són fures, no? Petits mamífers. Va inocular una dotzena i tots van morir. Això va ser una sorpresa perquè no han de morir aquests animals per rebre la vacuna, que va portar a que investiguessin en aquest laboratori a veure què hi havia exactament en aquest material que havia enviat la casa Baxter. I per què van morir aquestes bèsties? No ho sabem. Sí, això és sabut i admès per la casa Baxter. Que es van morir, sí, però el per què no, oi? Sí, el per què sí, perquè es va veure que en aquesta vacuna, en lloc d'haver-hi la vacuna per al virus de la grip estacional, que és el que hi havia d'haver hagut, en aquests vials que posaven el títol vacuna de la grip, el que hi havia en realitat eren una barreja de virus vius de la grip aviar, que és aquesta grip del 2005, i la grip estacional. Normalment, les vacunes de la grip ja en porten de virus vius, però són virus el que se'n diu atenuats. I atenuats vol dir passats per una radiació. Aquests virus de la casa Baxter del febrer no estaven atenuats i, a més hi havia una barreja potencialment explosiva, perquè el virus de la grip aviar va ser el 2005 molt letal, el 60% de les persones infectades van morir, però molt poc infecciós. No corria d'una persona a l'altra. Molt bé. I en canvi el de la grip de cada any és molt infecciós, corre molt, però molt poc letal. Si es barregen aquests dos virus, hi ha un potencial perill de crear un nou virus recombinat que sigui alhora molt letal i molt infecciós. Des de l'OMS a l'abril justament ens van dir que estàvem a la fase 5 d'una pandèmia. Després aquesta comunicació s'ha criticat perquè va fer posar en alerta màxima tots els països. Què ens vol dir vostè arran d'això? I aquí hi hauria que si realment això que va passar amb la casa Baxter al febrer no s'hagués descobert per casualitat, l'OMS hauria tingut raó. El que va dir l'OMS no lliga amb el que està passant ara, però sí que hauria lligat amb que realment hi hagués hagut una pandèmia si aquesta vacuna s'hagués distribuït. Per què ho va fer l'OMS o per què va poder parlar d'una pandèmia si no hi havia una mortalitat elevada, que és un dels criteris que són propis de la definició de pandèmia? Aquesta és la segona irregularitat que cal saber. La primera és la de la casa Baxter. La segona és que el mes de maig l'Organització Mundial de la Salut, l'OMS, va canviar la definició de pandèmia oficial. I això qualsevol persona anant a la pàgina web doncs ho pot comprovar. I va desaparèixer de la definició el criteri que li dona sentit, que és el de la mortalitat elevada. Per què li dona sentit? Doncs perquè si eliminem aquest criteri de la definició, el que tenim cada any, la grip normal de cada any, és una pandèmia global cada any. I per tant, tot això que està passant aquest any, doncs bé, ja ens podem preparar perquè passi cada any. I això, no sé si m'explico, però no tindria massa sentit. Clar, és que justament el que hem dit és que l'OMS va fer com una mena d'error de comunicació perquè realment va alarmar quan el que hauria hagut de fer era alertar i prou. Exacte, però si això hagués estat només un error de comunicació, llavors no entenem bé per què al mes de juny això es va repetir o es va incrementar, perquè l'11 de juny d'aquest any l'OMS va declarar ja no un estat d'alerta número 5 o nivell 5, sinó va declarar la pandèmia directament. La doctora Margaret Chan és la directora general de l'OMS i després d'haver declarat en el mes d'abril aquest nivell 5, que és el nivell penúltim, per entendre'ns, el 6 ja és el de pandèmia declarada, doncs, entremig hi va haver que Estats Units es van declarar als Estats Units en emergència sanitària nacional quan en tot el seu territori, i mira que és gran als Estats Units, 240 milions de persones o més,